Bon dia, Pederos. Avui mos trobam a l'Esport de Pollença. Ara mateix hem acabat de fer l'auditoria a l'òptica Bellavista. És una òptica, de fet són dues òptiques, una està a l'Esport de Pollença i l'altra a Pollença. I bueno, és gent super amable, tracte super proper. Realment si necessiteu que vos aconsellin o inclús que vos mirin aspectes de salut visual, pues aquí sí que podreu comptar amb el seu parer. Unes coses que no feim quan feim les auditories presencials és revisar totes les mesures de seguretat. En molts de casos ens hem donat compte de que empreses contracten sistemes de videovigilància i després s'olviden de posar la cartelleria. Nosaltres això és una cosa que miram molt i de fet una de les meves tasques quan ho veig és posar-los i entregar-los una cartelleria que complesquin la llei. Així que ja sabeu, si aquest estiu vos acosteu per Pollença, Esport de Pollença, i cercau un bon lentes de sol o un lentes que siguin super de moda, podeu venir aquí i vos atendran superbé. Fins aviat i salut!